En el marc de la setmana dedicada al fill il·lustre de Manacor, la Fundació Antoni Maria Alcover va albergar, en un dimecres de rondalla molt especial, la posada en escena per part del col·lectiu d'artistes lírics de la rondalla Es Patró Pere. El col·lectiu d'artistes lírics va néixer fa 20 anys. Bé, ja fa bastant d'anys que vàrem pensar que potser el fet de presentar la rondalla d'una manera molt diferent de com s'havia fet sempre, perquè s'havia fet ja en còmic, s'havien fet moltes altres postures en escena de les rondalles, significades, moltes coses, però no s'havia fet cap versió de les rondalles cantades, com si fos les nostres rondalles contades i cantades, perquè la clau està en això de cantar-les, no com han fet després de les nostres rondalles contades i cantades a algunes altres persones que han fet músiques de rondalles, cançons de rondalles, sinó que nosaltres vam pensar que faríem les rondalles com si fossin mal comparat, és el més semblant un sarsuela, és a dir, se narra la rondalla, se conta la rondalla, però arriba un moment de la narració que quan en Pere diu, en Pere se posa a cantar i canta tot el que diria el narrador que diu el personatge, entonces ho interpretam, tots els personatges estan representats en viu i en música lírica, música versió per tant lírica, versió com si fos mal comprar, però un sarsuelo, una òpera, una música d'aquesta caire. La música és d'en Andreu Bernassa, el nostre mestre acompanyant compositor que sempre ens acompanya en altres en el col·lectiu, el nostre músic, i els cantants són els que figuren en el programa, Pedro Fuentes tenor, Rosana Delgado soprano, Andreu Llamas baix, Mònica Aguilera mezzo-soprano i jo mateix que faig el baríton. Perquè el col·lectiu d'artistes lírics té una llarga història darrere, no? Sí, nosaltres fa ja 20 anys, més o menys, ja farà 20 anys que ens van constituir com a col·lectiu d'artistes lírics, sobretot perquè fèiem uns cicles d'òpera a la Fonoteca de Palma i fèiem anualment, era una cita anual que teníem amb els aficionats a l'òpera, quan a Palma en aquell moment no hi havia pràcticament ningú que fes molta cosa. Llavors, sí, l'estat principal va fer moltíssima cosa, però nosaltres teníem uns cicles d'òpera en què també teníem una fórmula un poc peculiar, que era, que després m'ho ha copiat molt, que era presentar les obres però sempre acompanyades d'una xarla col·loqui, d'una xarla que s'anava explicant el perquè de les coses, i nosaltres veníem a un poc d'il·lustració a tot el que anava dient el conferenciant. I això va tenir molt d'èxit també, van arribar a fer moltíssims d'anys aquests cicles d'òpera, i ja va arribar un moment que quan fèiem aquests cicles d'òpera vam pensar en la necessitat o en la conveniència de constituir-nos d'una manera ja un poc més definitiva com a un grup estable. Jo sempre dic que el col·lectiu d'artistes lírics va néixer degut a la coincidència d'una sèrie de bons amics, entre ells en Francisco Bosch, que és molt conegut a tot Mallorca perquè és un senyor que té 90 anys però encara canta i va ser un dels grans cantants de la sarsuela quan la sarsuela era un gènere molt important i molt freqüent. Després hi va haver Ana Maria José Martorell, una soprano, que actualment ja no canta, Ana Catalina Valls, l'actriu coneguda Catalina Valls, que també formava part del nostre col·lectiu i forma part encara. A vegades ella és arrendadora de les rondalles, en segons les ocasions, en aquest moment de salut no en té gaire per donar abast millor segons quines activitats i en aquest moment la narradora de Mari Carmen Mestre, que això se m'ha oblidat dir-ho antes, que és escriptora, a més de professora d'institut, i vull dir, és un poc una trobada d'amics que com ens anàvem trobant i un bon dia anem a constituir-ho això com a grup estable. Bé, i des de llavors tots els companyerots sempre m'han atorgat la seva confiança, que sigui jo que vagi duent els fils d'aquest carro. Molt bé, i per acabar, tornant a la Fundació Alcover, per què el patró Pere? Jo tenia un poc l'espineta clavada de que, siguent les rondalles versió lírica basades molt fielment en la versió de Jordi de Racó, no havien vingut mai a Manacor a fer-les, i això ja ho tenia un poquet perquè ho han fet a tot Mallorca, ho han fet a Menorca, i no els havien vingut a representar mai aquí a Manacor, la qual jo tenia l'espineta clavada, i vaig venir a xerrar un dia amb Madalena Gelabert, la directora de la Fundació, que com sempre tan amatent i tan amable com sempre, tot ho va veure molt bé i tal, i ja
d'aquí va sortir. I de les tres que tenim fetes tenim els dos fills de viuda, tenim els dos bessons i tenim el Petropera. I d'aquestes tres ens vam inclinar per fer el Petropera. Entre les activitats que han duit a terme aquest col·lectiu musical en destaquen els cicles d'òpera i els programes Lírica a la part forana. La idea de musicar rondaes va sorgir del director del col·lectiu, que al costat del compositor Andreu Bennàsser han musicat 3 rondaes. El concert a la Fundació va ser tot un esdeveniment. Bé, avui ja som el tercer dia de la setmana dedicada a Antoni Maria Alcover. També és un dia especial, és un dia diferent, és un dia que dediquem a la música i també és una manera de demostrar que les rondalles serveixen per qualsevol cosa, que tot depèn de la imaginació de les persones que arriben a les rondalles. De fet, a les rondalles se n'han fet teatre, se n'han fet versions de tot tipus. La versió que veurem avui de la rondalla del Petropera, que és una rondalla marinera, és una versió que parteix des de la perspectiva de la lírica més pura. Per això vàrem convidar aquest col·lectiu d'artistes lírics perquè ens mostrin el seu art, aquest do de la veu magnífica que tenen, que també se pot ajuntar, diríem, amb aquesta tradició popular tan nostra, tan preciosa que són les rondalles. D'aquesta manera es va arribar a l'equador d'una setmana d'actes plena d'esdeveniments inoblidables.